Una sala d'actes. 200 ulls amb cataractes. Nassos que semblen tubercles. Falcons volant en cercles. Les hienes surten dels clots. Saliven els coiots. I els gerents del tanatori, a fora de l'auditori, esperen els socis d'honor. Knock, knock, knocking on heaven's door. Zip, zap. Zip, zap. És la dama que es mola la dalla. Zip, zap. Zip, zap. La modista hi acus la mortalla. No n'hi ha cap que presenti batalla. I el president que no calla. Amaga el gra entre la palla i fa espavientos amb els braços al ritme dels marcapassos. Bum, bum. Bum, bum. Olor de pixum. Bum, bum. Bum, bap. És un beat massa lent per rap. Tac, tac. Tac, tac. Repiquen les dentadures. Tic-tac. Tic-tac. S'acaba el temps de les cures. Senat blaugrana! Missa de cos present. Òrgan sumort. El club selecte dels bolquers d'hort. Amb el traje balder dels enterros i l'escut a la solapa, 100 homes vestits de gala. I alguns es fan els gamberros. Ui, quina hostessa tan guapa! La veu d'un sensat s'escapa. Que hi ha algun metge a la sala? Que si va ser millor el Platco. Que no, que va ser el Kubala. Vota, vota, senador! I les cartolines del no? Enguany no les han impreses. S'han de reduir despeses. Sembla que mengin llimones. 100 homes i 100 bombones. L'oxigen al nas dosi a dosi. Semblen columnes xarones d'una catedral amb artrosi. Decisions de 1.000 milions. Projectes de futur. En mans de gent que demana bromur, bromur, bromur. De vides que es fonen. De senyors que es confonen. Que es caguen a sobre i no se n'adonen. I no se n'adonen. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà.